Hola, què tal? Com esteu? Gràcies per acompanyar-nos. Comencem un nou programa d'Efecte Efervescent aquí al primer canal, el canal no autonòmic de Catalunya. És molt important clicar al m'agrada o al no m'agrada i sobretot subscriure-us al canal per tal de donar força a la cadena. Si voleu contactar amb el programa, envieu un correu a info@rtv-u.cat. Avui respondrem un parell de preguntes d'un seguidor i d'una seguidora. Analitzarem el nou espai dels 13 diputats que vam comentar la setmana passada, que apunten les enquestes i comentarem alguna notícia de la setmana. Som-hi! A veure, Roger Puigsacalm pregunta per què no portem gent de Vox o del PP al programa. Roger, ho acabo de dir, ho diem sempre. És un programa no autonòmic. Per tant, aquí no fem discussió ni baralles entre... Això no ho veuries a la RAI, oi? Els italians i els francesos barallant-se a la RAI, o Televisió Espanyola barallant-se espanyols i marroquins, que no? No. Per tant, aquí, catalans i espanyols barallant-se, tampoc. Això és un canal nacional. La següent pregunta. La Júlia Pérez comenta que no està d'acord en que es vulgui fragmentar el nou espai en 5 parts. Considera que n'hi ha més. Per exemple, el PDeCAT... Bueno, aviam. És possible. Això pensa que ara mateix tampoc ho podem saber, Núria? Júlia, perdona. En aquest moment nosaltres hem dissenyat aquest trencament en 5 parts, dels 2% que vam comentar la setmana passada, però potser d'aquí mig any, d'aquí un any, d'aquí uns mesos, això va canviant, apareix un 6è espai, un 7è espai, anirem veient també com es desenvolupa això, com va canviant, perquè és dinàmic. Ho anirem explicant sempre aquí, al primer canal, a veure com evoluciona. Molt bé, doncs comencem el programa. Els col·laboradors d'avui són Albert Gispert, de l'agència Infocat, el cineasta Ignasi Pere Ferrer, el Ramon Carner, president fundador del CCN, l'expert nutricionista Castor Bayo, la pilot d'aviació comercial Núria Comas i l'exmembre de l'Assemblea de Catalunya i exregidor del PSUC a Sant Feliu de Llobregat, Ramon Vallès. Hola a tots i a totes, gràcies per ser aquí. Hola, què tal? Bona tarda. Hola. Moltes gràcies. Com estàs, Ramon? Felicitats perquè és el teu aniversari. Quan és? Avui? Demà. Es pot saber quants en fas? 37. 37. Em sembla que és al revés, 73, 73, sí. En tot cas, molt ben portats. Molt ben portats. Perdoneu-me, un dia equivocat. Molt bé, doncs, anem per feina. El primer que farem és saludar a l'Albert, que m'ha dit que és a Finlàndia o a Islàndia. On ets, Albert? Albert? Hola, què tal? Com estem? Hola, companys. Doncs sí, tal com diu en Josep Maria, estic a Islàndia i ara us ensenyaré algunes fotos. De fet, mira, aquí tinc el diari, val? No sé si es veu bé. Foc, tal, Reykjavik, molt bé. Doncs sí, molt content perquè torno a ser per aquí després de molt temps a fer antics lligams i bàsicament, bé, què us puc dir d'Islàndia, no? Suposo que a nosaltres ens és important en el sentit de que és un país a dins de l'OTAN que acostuma a ser famós per ser el primer en reconèixer nous estats. I també té una forta tradició pel que fa a ser el primer Parlament, no? Juntament amb Catalunya i Anglaterra. Només això ja ens fa estar propers amb ells. Des del meu punt de vista, sovint, quan vinguen aquí, o quan penso en Islàndia, doncs penso en una potencial i directa annexió de la Catalunya-Estat a l'EFTA, no? Penseu que aquest Parlament islandès va ser fundat per als immigrants noruecs, no? És a dir, Noruega i Islàndia són part d'aquesta EFTA, no? L'EFTA és l'Associació Europea del Lliure Comerç, al marge de la Unió Europea, en el qual jo sempre he pensat que Catalunya podria entrar-hi, ja que hi ha 3 països dels més rics del continent, que són precisament Islàndia i Noruega, i Suïssa amb el seu Principat de Liechtenstein, o el Principat de Liechtenstein, entesos? A mi em semblaria interessant que Andorra pogués ajudar amb els seus prínceps a Catalunya a entrar com a mínim a dins de l'EFTA, no? De manera immediata, no? Per totes les coses que tenim en conjunt en aquestes societats. I bé, bàsicament Islàndia és un país que m'inspira i que se'n poden aprendre moltes coses. Fins aviat i bon viatge. Sí, companys, estarem en contacte. Salut i us ensenyo una mica de vistes.
Fins aviat. Núria, ens sents des de Suècia? Núria? Com veus això del fum i els volcans d'Islàndia? No va ser el 2010 que es va col·lapsar el tràfic aeri? Hola, Josep Maria. Doncs que com es veu el tema del volcà des d'aquí a Suècia? Una mica com es veu des de tot arreu. El 2010 sí, hi va haver una explosió volcànica, de cendres sobretot i de fum des de Finlàndia, i bé, doncs això va afectar tot l'espai aeri europeu, que es va haver de tancar durant forces dies i va crear una gran disrupció, la més gran que vam tenir en aquest sentit de tancament d'espai aeri des de la Segona Guerra Mundial, no? I això va afectar uns 10 milions de passatgers. Però bé, jo podria dir que aquestes eleccions que ara venen les veig una mica com el volcà, no? Que hi ha molt de fum. I no és el 25 de desembre, però bueno, fum, fum, fum. Molt bé, doncs gràcies per connectar-te, Núria. Adéu, fins la pròxima. Bé, molt bé, a veure, aquí el plató. Us sembla que us expliqui quins són els eslògans electorals que he anat veient pel carrer? Mireu, el PSC diu endavant, Vox diu lo que importa, el PP diu és el moment, Junts per Catalunya, i en alguns llocs he vist que diuen ja n'hi ha prou. Esquerra Republicana diu defensa Catalunya, en singular, això? Bueno, la CUP. No, ens ho diuen nosaltres. La CUP diu plantem cara, Sumar diu és por ti, i això és per transformar, Sumar per transformar, això que diuen. I el PDeCAT diu ara toca. Algun comentari que us suggereix tot això? Esteu motivats per aquestes eleccions? A veure, Castor, No gaire. la Castor. La veritat, jo crec que les eleccions espanyoles mai són les dels catalans, no? Ni per correu, tampoc? No, i per correu encara hi ha més lío, o sigui, hi ha aquí, bueno... Sí, S'està liant una que ja veurem, depenent del resultat electoral, si això dels vots per correu no surt en els que no saben perdre, no? Això dels eslògans, hòstia, fa gràcia perquè podries comentar-los un a un, tot, i riuries, no? Perquè, sota el meu punt de vista, defensa Catalunya. T'ho diuen a tu, Sí. És a dir, ells surten i diuen voten i tu defensa Catalunya. Com defensa la llengua, no? Fes-ho tu, Defensa fes-ho tu, que jo no... Ells tenen... No defensem Catalunya. No. O defensaré, Tots o plegats. defensaré. O defensaré Catalunya. O defensaré, no, és que haurien de dir Defensa defensaré Catalunya. Catalunya. Haurien de dir defensaré. Pues que, a més, t'ho Són diu ells que es el presenten. partit que l'ha traït i que ha botiflejat pactant a donar al govern espanyol al senyor Sánchez. Però això Vull dir- es porta molt ara, Castor. Lo de, Que ho digués- parla català i fes tu coses pel català, perquè jo com a govern això no va. Sí, no, Es porta no. molt ara, això. Llastimosament, però vull dir-te que si ho digués una altra gent, com ara que estem aquí, amb una llista i diguéssim defensa Catalunya, dius, hòstia, aquesta gent han defensat Catalunya, no? Tenen un I el per currículum. Catalunya? O el ja n'hi ha prou? Bueno, el ja n'hi ha Què us prou. sembla el ja n'hi ha prou? A veure, jo realment no coneixia aquests eslògans d'aquestes eleccions perquè jo des de fa molts anys que les eleccions espanyoles no vaig mai a votar. No t'han motivat? I Hosti, no- tu, no és me'ls el he moment, mirat, és no el me'ls- moment, no me'ls- tu. Què et sembla? És el moment. No, és que no- El que no, importa, no, eh? És el moment Tu, del neofranquisme. Ja n'hi ha prou, no? ja n'hi ha me'ls he prou. mirat. A mi les eleccions espanyoles crec que els catalans ens hem d'abstenir. A més hem d'abstenir-nos doblement per castigar els partits aquests, doncs bé, autonomistes, que van dir que farien la independència, la poden fer i no la fan, i tots aquests partits que han traicionat el poble, doncs no mereixen el nostre vot. Per tant, si no hi ha els partits o els polítics que em representin a mi, en tot cas, tinc tot el dret, estem en democràcia, tinc tot el dret d'abstenir-me. Ignasi, no et sorprèn el ara toca del PDeCAT? Que a mi em recorda una mica allò del Pujol, no? De ara no toca. Diuen ara toca. Què és el que toca aquí, Ignasi? Aquesta és la incògnita. Del PDeCAT. Si toca, Parlen del si concert toca, econòmic últimament. Això és el que toca. si toca ho tornarem a fer, perquè llavors que no ho facin, sisplau, que ja ho han fet una vegada, evidentment la tradició amb una vegada que la facin n'hi ha prou, o bé sospito que la millor toca el concert econòmic, És dir, Això és important. és important, Aleshores, perquè si n'hi ha pensem un- en eleccions n'hi ha un autonòmiques... n'hi ha un que sí que diu, que jo vaig pensar, cony? mira, Ara toca. ja han sentit el programa. Són aquests, Sí, Ignasi. doncs aquests són els que ara ressusciten
que s'ha de defensar el concert econòmic com els bascos per Catalunya. És a dir, Ens van sentir l'altre dia parlar del tema. I aquí a mi m'agrada perquè dius, ostres, com a mínim n'hi ha uns que faran alguna cosa autonòmica. Perquè... No, que proposen. Jo dic que faran. Amb 40 anys, evidentment, amb 40 anys d'autonomia, Sí. haver tingut o no el concert econòmic a Catalunya com els bascos, home. tindríem un altre país. Explica què és el concert econòmic, No, en un minut. No, sí, el Sí, concert però econòmic... heu de pensar una cosa, Deixa'm explicar, sisplau, que hi ha explicar un el concert. 80% de població dels nens del mòbil, diguem, del xiqui-xiqui, que no saben què No és saben què és el concert. Doncs, econòmic. Ramon, sisplau. Digue-ho, que tu digue-ho. Expliquem-ho. Va. No, el concert econòmic és aquell pacte fiscal que el País Basc va obtenir, I Navarra. País Basc i Navarra van obtenir de l'Espanya del 77, però va ser els bascos que en saben de política van saber negociar un sistema de recaptació ells dels impostos al seu territori foral, al seu país, recapten ells i quan ells tenen els diners li diuen a Espanya: a veure, passa'm les despeses que tens tu en el meu territori, les despeses que són la Guàrdia Civil, les despeses que tens a la frontera, les despeses d'Espanya, i nosaltres ho analitzarem i arribarem a un acord per pagar-te el que acordem. O sigui, ells paguen La diferència. el cupo basco. No, la diferència, paguen les despeses que té Espanya en el País Basc. Però en tot cas, els diners sempre els tenen ells. I aquí no. A Catalunya va ser aquest concert econòmic que ara alguns partits autonomistes reclamen. Jo crec que està bé que un partit autonomista reclami el concert, perquè és el màxim a què pot aspirar una comunitat autònoma, perquè és, diguéssim, és allò, un oasi. Mira com està la sanitat, mira com està la renda per càpita del País Basc, i mira com estem a Catalunya. Mira com estan els carrers, les infraestructures del País Basc, i mira com estan les de Catalunya. Per tant, el concert econòmic, els que ens escolteu, no és un concert del Bruce Springsteen, els nanos més joves, és un tema de diners, que recapten, navarresos i bascos recapten els diners i després els organitzen. Això tu, Ramon... Hi ha una frase Acaba. que el meu avi deia, que la trec ara aquí perquè lliga amb el concert. El meu avi deia: tot el que no són pessetes són punyetes. Però recordeu que no fa tant, quan es van canviar els estatuts de Catalunya, que va començar a Catalunya i després van copiar València, Andalusia... Recordeu la clàusula Camps? Que deia: jo vull per València, ho van ficar en l'estatut, jo vull per València tot el que tinguin els catalans. Ho recordeu? Sí, és veritat. Molt bé, doncs aquí hem canviat l'estatut també, oi? L'hem canviat. Com és que no aquestes clàusules de jo vull per Catalunya el mateix que tenen els bascos i els navarresos, tu? Sí, mira que no? Fàcil. Ja hi havia, va haver-hi aquesta reunió i el senyor Roca, esclar, m'entens, perquè... Tu, però aquí, aviam, estàvem llegint els eslògans. No hauria de posar vull el mateix que els bascos? Aquí, totes les faroles, tu. Vull el mateix que els bascos. Sí. Mira si és fàcil. I no cal tanta campanya, ni defensaré... És que, escolta... Quiero, en castellà, quiero lo de los bascos. I lo dels 20.000 milions d'euros que es va dir aquí en un programa especial que va ser un èxit. D'espoli fiscal. Un èxit. D'espoli fiscal. A les xarxes d'espoli Ningú fiscal parla. de YouTube. Ens ho va dir Tu la l'has Núria. vist algun cartell? Perquè estan tots comprats. En algun díptic que digui no permetrem que marxin més euros de Catalunya? Castor, Tancament de caixes? abans que hem sentit la Núria, ens ho va dir, la Núria ens va dir que tota Europa està donant a Ucraïna, recordes el dia, per poder solucionar els problemes de la guerra, 19.000 milions. Tota Europa dona a Ucraïna el mateix que Catalunya dona a l'Estat, i això cada any. I a les faroles està penjat Defensa de Catalunya, però ningú parla del concert, tu. Ara et diré una bona que m'ha passat aquest matí. Vas agafar el metro i et donen un diaret que, és clar, quasi em cau de les mans o el llenço quan ja he vist la foto de la Colau. Dic, aquesta dona ha d'estar a tot arreu. Bueno, la Colau ara està amb socialistes i PP, Ajuntament de Barcelona. Sí, Bueno, PP i Comuns ara van junts. Els roba alcaldies, sí. Aleshores, bé, figura que era la contraportada i a la portada hi havia, doncs, la de Sumar. No sé... La Yolanda Díaz. Sí, la Yolanda Díaz. No està d'acord en pactar amb el PP Barcelona, no?
Sí. Sumar vol dir sumar amb el PP també. Exacte, sumar con la derecha. Sumar No ho con- enteníeu. contra Catalunya. És sumar contra Contra Catalunya. Catalunya. Sumar contra la Amb derecha. això sí que és veritat que s'entenen tots. Tu, a Catalunya, tots van junts. Molt progressistes. Dreta, esquerra, Molt ultradreta, progressistes. ultraesquerra, tots van Exacte. junts. Molt progressistes ells, Quan entendrem que el verdader progressisme és la llibertat, és la independència. Val, per tant- Som els més progressistes, perquè per Catalunya, sense independència, no hi ha progrés. D'acord. Bé, tornem on anava. Sí, perquè vull posar la Obres pissarra. al diariet, i això pot comprovar qualsevol persona. I on surt la qüestió econòmica, diu que amb 1.500 milions d'euros, amb 1.500, podríem fer 300 noves escoles. Val? Imagineu, amb 20.000 que roben els catalans, imagina't les escoles o centres d'atenció primària que es podrien fer a Catalunya. T'ho està dient, ho podeu buscar al pamflet de Sumar, que et diu que amb 1.500 ells ja serien... Anem acabant aquest tema, que tenim després una... Dic un tema que tampoc cap partit posa sobre la taula aquelles dades que el Cercle Català de Negocis ja va posar l'any 2010, que és l'atur juvenil d'Espanya i, en conseqüència, l'atur juvenil de Catalunya, que és el més gran d'Europa. És a dir, això no se'n parla. I no hi ha unes eleccions a Espanya. Hòstia, però si el 40% de joves no troba feina, Correcte. ja han de marxar. O sigui, Per què no parlen de les atur juvenil, concert econòmic. D'acord? Següent tema, comentaves abans, Càstor, la pissarra. Recordeu que la setmana passada, a la pissarra, vam explicar que hi havia aquest espai que comentava el Càstor, el de l'espanyolisme, que l'Ajuntament de Barcelona es veu molt clar, no? Comuns, PSC i PP, que abans era Ciutadans, Però permetem dir-te que és la segona vegada. Sí. Perquè la primera, Això ja està la clar, senyora Ciutadans, Colau que ja sí. és alcaldessa per l'ultradreta del Valls. Ignasi. Val. Castor. Ignasi i Càstor. L'espai espanyolista ja el tenim clar. Collboni, Comuns i PP, que va ser... Sisplau, deixem acabar l'argument. No, és que abans d'encetar el nou tema volia dir una cosa sobre l'espoli fiscal, sobre la violència econòmica contra Catalunya. L'amiga Lina de Berlín, que té un amic que va anar a col·legi perquè era Angela Merkel, era una senyora que venia de l'est, és a dir, venia de l'Alemanya de l'est. Sí. I aquest amic també ve de l'Alemanya de l'est. L'Angela Merkel li va dir: és impossible i no s'entén com els catalans poden suportar aquest espoli econòmic. Diu, si Berlín fes això a Baviera, per exemple, diu, hi hauria un daltabaix. Per què? Perquè això del concert econòmic, que sembla una cosa estranyíssima, no, és el que tenen els estats federals alemanys amb l'estat central. És a dir, ells recapten els impostos i després s'asseuen amb la capital i allí decideixen: me vas fer una carretera? Mira, molt bé, doncs veus això, ja, d'acord, te dono. És a dir, recapten els impostos i llavors donen a l'Estat el que cal de serveis comuns. Tots no paguen el mateix. És a dir, aquí estaríem, per exemple, estem parlant, ells estats federals, aquí teníem estat de les autonomies. No totes les autonomies, o en aquell cas tots els estats, com que cobren menys perquè són estats menys industrialitzats, etc., llavors hi ha un d'allò de compensació. La Merkel li va dir amb aquest amic, que és amic ara, jo el conec, de la Lina, és a dir, no pot anar bé, no entenc com els catalans, i això la Merkel estava al poder, ja ha plegat fa dies ara, és a dir, que ho va dir fa dies, com poden aguantar, perquè això és bancarrota, això és fallida, això és fallida. Cada any ens estem obrint fins a la Per tant, fallida final. vull dir que no és res extraordinari això del concert econòmic dels bascos. El concert econòmic basc, tal com està fet ara, és una discriminació envers a les altres autonomies. Per tant, volem ser igual que els bascos. Autonòmicament, després declarem la independència i no caldrà parlar més d'això. Però ara ho volem ara. S'ha acabat que ens prenguin els diners.
Molt bé, i canvi de tema. El tema del concert ha quedat clar. Heu vist per què necessitem el primer canal. Si no hi ha primer canal, no es parla de concert econòmic. Val? I a més ha quedat clar, molt ben explicat. Ramon, gràcies Ignasi per les comparacions, Castor, Ramon. Següent tema, la pissarra. En l'anterior programa vam estar explicant que les enquestes electorals ja veien, ja es detectava aquest espai, primer aquest espai espanyolista que comentava el Castor, de Comuns, PSC més la dreta, que van junts a l'Ajuntament de Barcelona, l'espai espanyolista, però que després en l'espai independentista apareixia un nou espai, entre 13 i 14 diputats, però un 10% dels vots, que per tant feia canviar o podria fer canviar les dinàmiques, perquè apareixia un nou espai polític a Catalunya, uns 280.000, 300.000 votants. I vam explicar com el sistema, que el Ramon comentava, les televisions, Junts, PSC, com el sistema està ara promocionant per fragmentar en 5 parts. Fixeu-vos, realitzador, posa la pissarra, sisplau. Aquí, en aquest programa, amb aquests col·laboradors, en aquest programa anirem cada setmana explicant qui separa i qui uneix. Qui separa i qui uneix. Ramon, tu parlaves de l'abstenció a les espanyoles, però hi haurà algú que seguirà promocionant l'abstenció també a les catalanes? Bé, en aquest sentit, primer ven les europees. Jo entenc que aquest espai de 250.000 persones catalans que no tenen qui els representi avui dia en el Parlament de Catalunya... Qui l'ocuparà? La llista unitària? Home, evidentment, nosaltres volem i farem campanya i treballarem, i des del primer canal ja estem treballant per aconseguir aquests 250.000 vots, perquè aquesta llista unitària de partits polítics siguin els que aconsegueixin la confiança d'aquests catalans decebuts cap a un nou projecte polític de país. Això no pot veure la gent. Sempre parles d'aquest llibre, però hi ha alguna web, algun espai on la gent es pugui informar de la llista unitària? Sí, home, clar, hi ha una web. Un correu, quina és la web? Ja em digue-ho a la gent. És que és una web que tothom hauria de seguir, perquè és una web molt dinàmica, que cada dia es pugen les notícies que la gent ha de conèixer, i aquesta és la web que es diu lallistaunitària.cat. Lallistaunitària.cat. Per tant, tots els que demaneu informació de la llista unitària, aquesta és la web, lallistaunitària.cat. A partir de la setmana que ve poden entrar a la llista unitària i cada dia es aniran pujant les notícies que farà que la gent cada vegada més decideixi anar a votar a la llista unitària i no aquests succedanis o aquests partits que el que volen és dividir o el que volen és presentar-se sols per dividir aquest vot. Ramon, tu que tens experiència ja des de l'època de l'Assemblea i el PSUC, ens ajudaràs aquí en aquest programa a identificar els separadors i els que uneixen? Sí, clar. Si ho detecto, sí, perquè és que això és una cosa que es detecta ràpid, és a dir, només com parla ja veus... Ho has viscut moltes vegades, no? De qui entra per fragmentar i qui entra per unir. Aquells que entren per trencar i els que entren, diguéssim, per... Això en el PSUC va passar molt. Ignasi, us hi heu trobat això en la llista unitària? Perquè vau convocar a tots els partits. Sí, estan tots convocats i és a partir de la llista, és a partir d'aquesta convocatòria que es va construint la llista unitària. Per tant... Una convocatòria que fa Suport Civil Català, no? Sí. L'Associació Suport Civil Català ha fet d'amfitrió per aconseguir una llista unitària de partits. Per primera vegada a Catalunya es convoca els 29 partits? Es convoquen, sí, es pot dir que així, perquè s'han convocat tots. A més, si la gent entra al web, que ho ha dit el Ramon, si entra al web de la llista unitària, podran veure els termes, és a dir, podran sabodejar els textos de la convocatòria. Estan penjats els textos? Estan penjats els textos. Cronològicament? Cronològicament, la gent podrà entrar i dir, mira, doncs és veritat, i veurà tots els partits que han estat convocats. Però jo crec que és molt important i la paraula és cimera. O sigui, vam fer una cimera de partits, vam convocar tots els partits polítics independentistes de Catalunya per primera vegada. Per primera vegada a la història. Per tant, és una cimera de partits. El títol d'història
els llibres d'història parlaran I es van presentar els que van voler. Sí. No? Home, sí. Bé, jo volia, si em permeteu. No vam obligar ningú. Però, Ignasi, sempre comentes que en els 5 partits parlamentaris els vau convocar primer per si volien posar condicions. Sí. Tot això està a la web explicat? Tot això allà a la web i podran veure les convocatòries. És dir, és interessant perquè veus la convocatòria, els termes en què es convoca, els partits que s'han estat convocats, que són realment els que realment estaven legals, que eren legals. És a dir, s'han convocat partits legals, no gent que diu jo tinc un partit, no. Has de demostrar que està inscrit en el registre de partits. Vull dir que tot això és aquí i aquí va sortir aquesta cimera, per primera vegada. Per tant, tots els que estigueu interessats en la llista unitària, ens ha dit l'Ignasi, la llistaunitària.cat, que no és la llista única, la llista única és la que va convocar el president Aragonès, que va convocar a un partit, crec. Sí. La llista única, però convoques a un, els altres 27 es va oblidar, no sé què va passar. A veure, Càstor. Jo volia fer... Home, és que única, i no convocar-los a tots. Us imagineu una família... Únicament d'ells. Us imagineu una família que convoqui tota la família un únic sopar i que convoqui a un dels fills, altres 27 no compten, llista única. Bueno, és important això, és que a vegades amb el nom ens confonem, No. Sembla que no és el mateix. Llista unitària, ens diu l'Ignasi, que va convocar els 29 partits per anar junts en una coalició de partits per fer la independència, o llista única, que sembla ser que és un que convoca o és una cosa d'un partit. Bé, perdó, per acabar. I el que és més interessant de tot és que fruit d'aquesta cimera i fruit de l'acord d'aquests 5 partits ja s'ha començat a treballar i el fruit és que ja tenim la web en marxa. O sigui, tenim la web, la llistaunitària.cat, que bé, que sembla ser que el president de la Generalitat no té la web encara, l'hem avançat. Bueno, ja en parlarem, va, Càstor. Aviam, jo volia fer un incís a títol personal que potser portarà polèmica. No ens espantis, Càstor. No. El futbol està ara de vacances. El futbol està de vacances, hem fitxat a Gundogan, gran jugador. Em fa molta gràcia... El capità del City, és veritat. Sí. I em fa molta gràcia que vingui Oriol Romeu, si és que finalment es confirma, perquè és un català, de les Terres de l'Ebre, d'Ulldecona, ja ho notareu quan parli, i crec que també s'ha d'anar catalanitzant. Em sap greu pel Girona, que li prens un bon jugador, però bé, ara ja els hi cedirem al Pablo Torre. Deixat Tornem a la política. Tornem a la política. No, que jo no estic d'acord d'Oriols, del Silvio Oriols, ni ella, és a dir, Aliança Catalana sigui ultradreta. Quan diem que van ser convocats tots els partits, Aliança Catalana també va ser convocada. Per tant, podia haver vingut a la cimera. Ja ho he dit tot, no? Podia haver vingut a la cimera. Molt bé. Dit això, li donem un grau de confiança. Hi ha molts partits alguns partits que no van venir a la cimera, que després s'ho han repensat. I ara estem en contactes. Per tant, la cimera és per fer la independència, no és per... És per fer una coalició de partits. Sense protagonismes, no? Sense protagonismes. Ignasi, que jo vaig ser secretari general durant molts anys, encara existís, ja us dic que el bloc se sumaria a la llista unitària. Amb els ulls tancats. I jo animo a tothom a que s'hi posi. Després, si hi ha opcions polítiques que volen anar soles per la seva banda, ja ho analitzarem i crec que s'equivocaran, perquè per donar el canvi a Catalunya només serà sumats tots en la llista única. Això és un programa, Això és un programa i és important, Molt bé, doncs últim apunt i tanquem el programa. Ramon. Molt bé. Els immigrants que vinguin aquí acabaran sent catalans, segons Francesc Pujols, per l'esperit de la terra catalana que tenim. Gràcies, Ramon, per aquest final. Gràcies per aquest final. Molt bé, senyors i senyores, deixem-ho aquí, a veure com va el 23 de juliol, que en tornem a parlar, i ho explicarem aquí, al Canal Nacional de Catalunya. Ens veiem en el següent programa. A reveure. Fins la propera. Adéu.